A veure, el projecte de l'ESDiari, pensem que té un punt de partida, que és Vilanova Digital, que durant 11 anys està fent una tasca només a la comarca del Garraf. Jo crec que en aquest moment la definició d'aquest canvi, d'aquest pas que hem fet, és intentar aconseguir unificar una mica el territori. Nosaltres teníem clar que l'obertura d'aquesta nova via de comunicació, que és l'Eix Diagonal, faria que, tot i que Vilafranca i Vilanova sempre han estat molt a prop, mentalment trencava una barrera que la gent li semblava que estava molt lluny. Penseu que des de Vilafranca a Vilanova són 19 quilòmetres, des de Vilanova al Vendrell són 19 quilòmetres, des del Vendrell a Vilafranca són 19 quilòmetres. És una casualitat que ens marca que el nostre territori tampoc no és tan gran. En canvi, nosaltres ara, per exemple, ens trobem gent que ens diu: hosti, però heu abandonat Vilanova. No, no, nosaltres no hem abandonat res. Hem sumat altres territoris, que això no vol dir que tu no abandonis el Garraf. Nosaltres seguirem informant igualment de Canyelles, de Cubelles, d'Olivella, dintre de les seves possibilitats, perquè cada municipi té la seva idiosincràsia i n'hi ha municipis on hi ha més informació i hi ha altres que no. Ara bé, si tu sumes, aconsegueixes més públic. Nosaltres acabem de tindre les primeres audiències d'aquest mes, fa un mes just que vivim, tenim la primera audiència d'OJD auditada i ens donen 28.000 i pico lectors. Està molt bé, hem de seguir creixent. Nosaltres, per exemple, en el moment que teníem clar que volíem abordar aquests dos territoris, una de les coses que estaven claríssimes és que nosaltres, la gent que estem al nucli dur, per dir-ho d'alguna manera, de l'Eix, no podríem cobrir en condicions el Baix Penedès o l'Alt Penedès. De manera que necessitàvem gent al territori. Primer, perquè no tenim el bagatge anterior de saber políticament qui havia sigut el regidor anterior, que no coneixes la trajectòria dels fets, no sabem, a l'Alt Penedès igual. Per tant, una de les nostres idees molt clares és busquem gent del territori que són els que tenen el prou coneixement com per poder-nos explicar què està passant als municipis, però des de dintre. No és la primera vegada que hi ha un intent d'aquest tipus. Recordeu que el Diari Vilanova, per exemple, fa molts anys, quan abans de fer el Diari Baix Penedès, ja va intentar el Diari del Penedès. Va tindre la rèplica per part del 3 de 8, que va ser muntar l'Oro del Garraf. Sempre hi ha hagut aquests intents d'intentar unir la comarca, les tres comarques, unir-les de cara als mitjans. Ja fa un temps, nosaltres ja vam començar a parlar-ho fa un any i pico, però la Fura, per exemple, sabeu que ja ho està fent, ja fa dies que ho està fent, és un diari gratuït, que ja fa dies que està fent una edició per les tres comarques. Nosaltres teníem clar que per mantenir un mitjà de comunicació en aquests moments no ens podem limitar a una comarca de 6 municipis, per una qüestió econòmica i viable, simplement, a part de la qüestió mental de tenir aquesta idea d'ajuntar les tres comarques. Nosaltres, per exemple, els primers anys havíem tingut ajudes, l'any passat no hi havia subvencions pels mitjans petits, els mitjans de poble no teníem d'allò, tot anava pel grup Godó. Aquest any em sembla que tampoc tenim ajuda. L'ajuda que fa 3 anys ens van donar, que em sembla que eren 1.000 euros, encara no l'hem cobrat. Per això nosaltres vam fer desaparèixer el logo de la Generalitat, perquè no li hem de ficar un logo amb algú que a sobre no et paga, no et dona ajudes ni res. No? Les administracions locals estan gastant molts diners en comunicació, però en comunicació pública, els mitjans, que és la seva obligació, i les ajudes que estan donant als mitjans privats són més aviat escasses. Perquè estem en un moment de canvis dels mitjans. Els mitjans s'estan transformant. Els mitjans havien arribat a un punt, en el gran boom urbanístic, que hi havia uns ingressos per publicitat que permetien crear unes estructures de personal brutals. No cal ficar exemples, però tots coneixem els mitjans locals que havien tingut plantilles de 25-30 persones. No es pot, no és sostenible. A part, tenim el canvi aquest del paper. El paper cada vegada, jo espero i desitjo que no s'acabi mai, però tinc clar que el paper ja no arriba com arribava abans. Ningú sap cap on va el negoci dels mitjans digitals. Tots tenim molt clar que les audiències s'estan traspassant i estan passant als mitjans digitals, però el model de negoci encara està per estudiar. Una de les nostres aventures que sempre intentem fer és el sistema premium. Sí. És un sistema premium que és un sistema premium que el que estem buscant és la complicitat del lector. Penseu que el sistema premium significa que és tu pagues un euro al mes per tenir accés a uns continguts més especials, per dir-ho d'una manera. Està clar que amb aquest euro al mes no cobrim gastos ni res. Però hem de començar a fer entendre a la gent que la informació té un preu.